Hola, ¿qué tal están? Bienvenidos una semana más al análisis, el programa de debate de Telesafor y Radio Gandía. Ser. La cuestión en la liquidación presupuestaria de 2021, entre los 21 millones de euros de estalvis, de remanente de tesorería, y es 275 millones de deute financiero. Para comentar aquí esta cuestión, inicié la presentación. Comencemos con el señor Nahuel González, representante en este caso de Compromís MES Gandía Unida, el Ayuntamiento de Gandía. Gracias una semana más por estar en nosotros, Nahuel. Contemplazamos que estimo la gusto y me gusta mucho el debate de ideas. També comptem la presència una vegada més de Víctor Soler, portaveu en aquest cas també del Partit Popular, Ajuntament de Gandia, president del Partit Popular en la nostra ciutat. Gràcies per estar amb nosaltres, Víctor. Encantat, com sempre, d'estar de així amb vosaltres. I és que mana des diners en l'Ajuntament de Gandia. Això diuen, <laughs> això, això diuen. Després ja no sé si és així o què, però Salvador bueno. Salvador Gregori, regidor de Dissent, d'Economia i Dissent en l'Ajuntament de, de Gandia. Gràcies, representant del Partit Socialista. Gràcies per estar amb nosaltres, Salvador. Moltes gràcies a vosaltres, com sempre. Uh -huh. En Perode, en Nahuel, estem parlant,'es 21 milions d'euros, 275, mil... 275 milions d'euros de, de deute. Eh, per un costat la part positiva, però també hi ha eh, un deute, un, un lastre que portem eh, arrossegant des de fa pues, moltíssimes legislatures i que va ser necessari evidentment van eh, accions per a eh, eliminar-lo. Bueno, en primer lloc, aprofito aquest espai i crec que ho compartirà també amb els companys per condenar ¿no? la guerra d'Ucraïna, per mostrar tot el suport als ucranians i als que estan a Gandia i, bueno, sensibilitzar-nos no, davant d'una situació tan greu que està patint el poble ucranià. Entrant en al debat en el que estem parlant, no és casualitat que tinguem un remanent de tesoreria, és producte d'una bona gestió econòmica que des de 2015 el govern anterior i aquest, eh, que són pràcticament els mateixos, hem gestionat la, la ciutat d'una forma molt responsable, amb un pla de xus que complim eh, escrupulosament, amb un regidor d'Hisenda que, que ens fa un pressupost eh, legal i, i acorde amb allò que ens demana el Ministeri, que vol dir que sempre hem ten de guardar uns diners per a pagar aquest deute, amb una auditoria que farem en 2015, on la ciutadania de Gandia pot veure en què se van gastar els nostres diners els governs anteriors, en els que no vull entrar en este, en este moment, en la meva intervenció. I en aquest sentit, el que fem eh, diàriament al govern de Gandia és eh, fiscalitzar al màxim la nostra despesa, prioritzar, eh, estalviar i a banda tenim una sort, una sort o una conjuntura que és que les altres administracions públiques, l'administració de l'Estat, l'administració autonòmica, ens injecten recursos però també per diversos contextos, com pot ser la pandèmia o com pot ser Next Generation i el moment que vivim on, on des d'Europa ens demanen que impulsem polítiques de sostenibilitat, polítiques verdes, i en aquest sentit nosaltres estem pagant el deute, hem reduït el deute milionàriament, més de 40 milions des de 2015, 70 en total, sí. Eh, però bueno, 40 la legislatura i 30 aquesta, i en aquest sentit, eh, ara en aquest remanent de tesoreria, hem de ser molt responsables, i jo ara també apel·le al consens de l'oposició per a reduir el deute, perquè d'aixòs diners n'hi ha que pagar anticipadament deute, estic d'acord en això, i a banda, eh, fer aquelles infraestructures, aquelles obres, aquelles accions, que la ciutadania de Gandia necessita en aquests moments. N'hi ha que prioritzar el manteniment d'instal·lacions esportives, la despesa social, que a Gandia és molt alta per sort eh, perquè treballem el tema social de forma prioritària. Hem d'acabar projectes urbanístics com les reformes que estan fent en tota Gandia, en el cas per exemple del grau, eh, per acabar eh, espais no?, com la zona d'equipaments. I per lo tant, Gandia ha de seguir avançant, ha de seguir progressant gràcies a la bona gestió econòmica i també els diners que els ciutadans de Gandia paguen amb els seus impostos que volen que baixar a millorar la ciutat, tant a nivell social com a nivell cultural com a nivell urbanístic i crec que el govern de Gandia, on tenim diferències ideològiques entre els nostres membres, estem tots junts treballant per la ciutat, que això és el que vol qualsevol ciutadà que ens vota, que sap que tenim idees diferents i crec que en aquest sentit eh, jo apel·le a una oposició a qui porti diguem li des de principi de, de la pandèmia que treballem totes juntes eh, per a millorar la ciutat perquè al final és el que volen els nostres ciutadans, que treballem per millorar la societat perquè Gandia és una ciutat preciosa que necessita d'inversions, necessita de diners. Ara tenim uns remanes de tesoreria que ens permeten poder eh, acabar aquests projectes que tenim en marxa i crec que hem de ser conscients de la responsabilitat que tenim i treballar, com, com he dit abans, de forma responsable, com estem fent des de 2015, reduint deute, gestionant de forma eh, lògica l'economia i a banda donant oportunitats a la gent. Víctor, situem la, la qüestió per part del Partit Popular entre els 21 milions, 21,3 per a ser exactes, eh, d'estalvis, de remanent de tesoreria i els 275 milions d'euros de, l'astre que estem parlant de deute. Jo permetis-me, Enrique, també que em sumeix a rebuig a la invasió de Rússia a Ucrània, a un estat eh, soberà, lliure i democràtic i mostrar pues, la solidaritat del poble de Gandia amb, amb tots els ucranians, més de 400 eh, gandians que són d'origen ucranià i que estan passant lògicament eh, tan mal en aquests moments d'incertidumbre. Eh, a partir d'ací, per el que eh, circunscrivies el, el teu debat, eh, la qüestió del romanent de tesoreria i aquests romanents elevats, jo vull primer enmarcar-ho el debat és una qüestió eh, a priorística i és que és una qüestió que està donant-se com a pràctica estesa en, en la major part dels ajuntaments debut al, al context actual pandèmic i també eh, tot el que han sigut les transferències a nivell d'estat i configuració de les distintes ajudes que s'han donat a terme per part de les distintes administracions. Per tant, eh, no és una qüestió atribuïda o extraordinària de, de, a l'Ajuntament de Gandia. Entrant en el cas de Gandia, jo crec que això eh, romanent, eh, que en definitiva són diners que no s'han gastat del pressupost, i romanent i aquests diners eh, estalviats eh, són una xifra tan alta, eh, el que està demostrant és la falta de capacitat d'inversió, d'execució i de gestió de Partit Socialista i Compromís del, de l'actual govern, que preferis que els diners estiguin en els bancs, que no en els barris, que no en els veïns, que no en el carrer, que no on haurien d'estar segons la planificació que van aprovar en el document pressupostari de l'any passat. Així el que estem parlant és que hi ha 21 milions d'euros que estaven destinats a altres qüestions que aquests dos representants dels seus partits no han sigut capaços de gastar o executar en allò en què es van comprometre en aquest document. A mi m'agradaria saber quin és el nivell d'execució pressupostària desglossat per departaments, especialment en l'àrea d'inversions, a 31 de desembre del 2021, perquè l'última data a la que el Partit Popular va tindre accés, que és a 31 de setembre, dels primers tres trimestres del, de l'any, el nivell d'execució pressupostària en matèria d'inversions era del 9%. És a dir, que a falta de tres mesos per acabar l'any, el govern de Gandia només havia executat el 10% del total de les inversions. És un document, el pressupostari, els pressupostos d'aquest govern d'esquerres i nacionalista, fictici, perquè són incapaços de poder complir amb tot allò que es van comprometre. Hi ha un interès nul, molt escàs, en complir amb, amb el seu pressupost i prova evident és que tots els anys estan anunciant els mateixos projectes. Eh, succeïm una quantitat d'anuncis, de fum, d'infografies, de projectes que tots els anys continuen anunciant-se com si foren nous i que mai se complementen precisament pel que, el que estic comentant. Eh, qui és, a més, també el principal pagano eh, que ha suportat aquest romanent de tresoreria, aquests estalvis de 21 milions d'euros als bancs eh, per part de l'Ajuntament? Eh, la gent que està escoltant, els veïns, que porten patint un infer fiscal des que aquests senyors van accedir al govern de la ciutat des de l'any 2015, brutal, brutal, al que s'ha sumat l'infer fiscal i l'augment de la pressió fiscal dels impostos per part del govern central, de Pedro Sánchez, que també, òbviament, hem patit tots els gandians. A partir d'ací, amb aquestes dades, amb els 21 milions d'euros de romanent de tresoreria, què demana el Partit Popular? que aquests diners tornen als seus legítims propietaris, que són els veïns de Gandia, que són els que han contribuït amb els seus diners, amb els seus impostos, a tindre aquestes dades. Si aquests senyors, si aquest govern de seu compromís ha sigut incapaç d'executar el seu propi pressupost, els diners deuen tornar als seus propietaris, que són els veïns de la ciutat. Com? Baixant els impostos. Però no perquè ho demana el Partit Popular, sinó perquè Partit Socialista i Compromís es van comprometre no ara. La legislatura passada, que ja diuen que l'any 2018 anava a ser el de la baixada d'impostos per a poder executar la seva promesa. Jo vaig estar en esta casa, precisament en un debat electoral, amb la que avui és ministra i va abandonar Gandia, on la senyora Diana Morán va treure una foto d'una reunió amb la ministra i va prometre que si ella continuava d'alcaldessa el primer que faria seria baixar impostos. Els impostos continuen igual, però ella està a Madrid ha abandonat Gandia i s'ha oblidat de complir la seva promesa. I l'actual govern de Sol i Compromís tampoc estan complint amb la seva promesa. No és una promesa del Partit Popular que també, és una promesa de l'actual govern en aquesta legislatura i l'anterior. I ara que tenim aquests datos de romanent de tresoreria, d'estalvis en els bancs, el que demana el Partit Popular és que es torni aquest esforç fiscal als veïns de Gandia. No ara, hauria d'haver-se fet molt abans, segons l'actual govern, en l'any 2018. I, a més, i a més, tenim a dia d'avui un deute de 275 milions d'euros i jo no ho entenc i cap família pot entendre que tinguent aquest deute no estigui amortitzant-se el, el, el préstec o el deute que té l'Ajuntament de Gandia. És com si en una família que deu als bancs 300.000 euros, per dir una xifra, tenim uns estalvis de 50.000 euros no significa que siguin rics, significa que continuen tenint 250.000 euros. Però el que faria qualsevol família és amortitzar aquest deute i, per tant, poder anar rebaixant el gran problema que té aquesta administració i aquesta ciutat, que és el deute, que pareix que aquest govern s'ha oblidat que el principal problema que tenim com a administració és el deute, cosa que no va fer la legislatura passada i cosa que jo, així, en el seu moment vaig subratllar com una actitud positiva. El problema és que aquesta legislatura, com diguem en castellà, s'han tirat al monte. S'han tirat al munt, s'han oblidat que tenim un problema que hem d'abordar i que no s'està abordant, i no s'està abordant ni en aquests pressupostos ni en els darrers pressupostos. Per tant, per anar concloquent, la medalla de que tinguem i superàvit i ser remanent de tresoreria, aquests 21 milions d'euros, no és de l'actual govern, és dels veïns que estan pagant a missa eh, pressió fiscal i així fer fiscal que estan sumesos des que l'esquerra nacionalista governa Gandia. Per tant, demanem que baixin impostos i que s'amortissi deute, que és el que la gent està esperant dels seus polítics. So, situem la, situem la, la qüestió per part del Partit Socialista i sobretot també centrar-nos en aquesta falta d'execució que denunciava el Partit Popular i aquesta rebaixa d'impostos que també demanava d'alguna manera. Bueno, jo vaig començar també en el poble ucrania i vaig a fer referència a unes paraules que l'altre dia, en hora 25, va fer l'exministre Margallo. Diguem que podem discutir sobre sobre qui, quin és l'origen, quins són els motius d'un conflicte, el que siga, però estava referint-se a unes paraules de Clemenceau en, en, en la Segona Guerra Mundial. Però el que ningú pot negar és que Bèlgica no va eh, invadir Alemanya, sinó que va ser Alemanya la que va invadir a Bèlgica. En això jo crec que queda resumir o sigui, que tota la solidaritat també en el, poble, en el poble ucanià. Després, respecte a aquest tema, doncs, pues, bueno, jo ja sé les promeses del PP com són, más, más empleo, menos impuestos. I quan el Partit Popular va estar manant, ni va crear empleo i va pujar-me impostos. Van dir, no, vostè remonta no sé què. Jo remonte a lo que jo crec que me tinga que remontar respecte a, els paràmetres, el, diguem, els elements del joc que en estos moments està ficant el senyor Víctor Soler. El, PP, el Partit Popular va entrar prometent més, més empleo i, i, va ser l'únic municipi de 2011 a 2015 dels municipis grans que va, que va augmentar el paro. I el, I el Partit Popular va augmentar el 21% els impostos. Clar, quan te gestiones de la manera que ell gestiona i te deixa un pufo com el que ens va deixar a nosaltres, pues quan Lorena Milbaques i Diana Morán se'n van anar a Madrid, pues li van, li van dir teniu que pujar a través els impostos perquè lo que, lo que, lo que la situació econòmica d'aquesta ciutat és tan tremenda i evidentment no va fer menció al seu propi partit, en aquell cas era el secretari d'Estat, el senyor Beteta, doncs pues, mos va obligar a pujar els impostos. Per lo tant, eixa brutal pujada d'impostos que se miren en l'espí i a veure quina, quina, no sé, eh, quina, quina culpa té el Partit Popular en el seu moment. Respecte, a, respecte al tema de la falta d'execució, jo no sé, crec que l'altre dia van tindre un debat i li vaig explicar al seu portaveu que en al moment eh, debatíem de la liquidació del pressupost. Tenim el 95 d'execució pressupostària. I ahir està l'informe de la intervenció municipal en unes tables estadístiques per on una persona pot perfectament, que tingui una miqueta de coneixements per al tema, una qüestió que ara no ve a compte, que es diu finançament afectat, que són coses que es porten d'un any per altre perquè, per exemple, el pla edificat, nosaltres tenim una sèrie de transferències que després n'hi ha que executar-les a lo llarg de diversos anys, en le, que, que són obres molt grans, com puguen ser les dels col·legis, i si són finançament afectat. Però bé, el, en, en primer lloc, tenim el 95% d'execució del pressupost. Les, les dades que diu el, el senyor Soler, n'hi han coses que moltes vegades s'acumulen, pues, per exemple, a final d'any. No me pot dir que en cultura no s'ha executat el pressupost, o per exemple, en, en escena urbana no s'ha executat el pressupost, quan és en l'últim trimestre quan s'executa la fira. Evidentment que no s'ha executat el pressupost, però tant està el 95% del pressupost. I després, eh, bueno, aquest remanent de tesoreria no és soles perquè eh, els altres municipis, eh, com, ha dit el senyor Soler, en els altres municipis eh, han, ho han fet també. Nosaltres tenim remanent de tesoreria positiu des de l'any 2017, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, i, i probablement l'any que ve també tindrem remanent de tesoreria referit a este, a este pressupost. Per tant, el que està dient no és de veres. I també a mi m'agradaria afegir que el remanent de tesoreria va servir per amortitzar deute, claro. És que eh, quan nosaltres en la legislatura passada, que acaben el 2019, en juny de 2019, eh, que ja estaven els pressupostos fets i ahir ja van fer una amortització anticipada, doncs pues ara en aquests moments, en el 2000, entres en el 2020 i mira, n'hi ha una pandèmia per enmig, i n'hi ha una pandèmia per enmig i el primer, i el primer que a dir que el govern té que fer això, té que ajudar a estos, té que ajudar als altres, té que invertir en això, n'hi sí, ha que reactivar Gandia, reactivem Gandia, no sé què, no sé quantos, no, i resulta que vol que reactivem Gandia i vol que amortissem deute. O sigui, Consejos tengo que para mí, o sea, consejos vendo que para mí no tengo. O sea, yo no, lo que no puedo entender es cómo se puede decir que se gaste dinero en eso, que se gaste dinero en eso, que se gaste dinero en que se tornen, eh, que se vayan los impuestos y que además se, se amortice de Yo, la verdad, si la, la suave vareta mágica debe de ser, la de Harry Potter debe de ser una, una broma, una broma. Comparad en la suave vareta mágica que después es lo que en la suave época le faltaban pilas porque no va a funcionar el CAP de manera. en la seva, en la, en la època, de 2011 a 2015, des de no va tindre ni una de les coses que vostè volia estar exigint-li a aquest govern, ninguna les va fer vostè. I vostè estava eh, alçant la maneta i jo no estava en les anteriors legislatures. El senyor Nahuel tampoc estava en les anteriors legislatures. Vostè sí que estava. I totes les decisions que van prendre, vostè va alçar la maneta. Ja no, ja no me clava en qüestions ja purament d'higiene de, de higiene democràtica com puga ser llevar-li a l'oposició tots els recursos per a que pogueren fiscalitzar-los que no n'hi ha hagut major atropello democràtic en esta ciutat com les que van fer vostès. Però bueno, això és una, un altre tema. I per tant jo crec que al final, com bé ha dit el senyor Nahuel, jo crec que ara en aquests moments, estos 21,3 milions d'euros, el que n'hi ha que fer és ficar-los damunt de la taula per a veure què se fa. Una part ja, ja hem dit que ha de ser per a amortització de deute, una altra part ha de ser per a, diguem, impulsar l'economia d'aquesta ciutat i donar-li una esperança, un horitzó d'esperança a aquesta ciutat, perquè jo crec que els seus ciutadans eh, se'n mereixen. I respecte a la baixada d'impostos, a nosaltres també ens agradaria baixar els impostos, però no depèn de nosaltres sols, eh? depèn del Ministeri. Quan van poder baixar els impostos, els van baixar. Van, van baixar una cosa testimonial, és de veres, perquè va haver un augment del valor catastral del 4% i nosaltres van baixar una, un 5% el tipus impositiu en el qual n'hi havia una baixada de l'1%, i això va ser en el 2018, i en l'any 2019 van fer exactament el mateix. Va haver una pujada del 3% i nosaltres vam fer una baixada del 4,1%. O sigui, la diferència era el de 1,1%. O sigui, a pesar, a pesar d'això, ens va, va donar permís, vam fer la consulta, el, en, el, en el Ministeri i ens van donar el premís. Fins ara ens han dit que no, perquè no era moment de fer aquestes coses perquè la situació estava com estava i no podíem i, i en una situació de pandèmia tan dura era difícilment si estàvem articulant mesures per a reactivar l'economia, deixant de cobrar coses, la taxa d'ocupació de via pública, els eh, canons en les platges, eh, donant diners als autònoms, eh, fent xecs consum, totes aquestes coses per a reactivar l'economia d'aquesta ciutat, pues, evidentment encaixa mal en baixar impostos i en reduir deute. I, de, i, i si jo estic segur, senyor Soler, que si vostè haguera estat en les, nostres, en, les, en les mateixes condicions que nosaltres, entre baixar impostos, reduir el deute o ajudar els ciutadans de Gandia, estic segur que haurà fet la mateixa selecció, exactament la mateixa, perquè jo crec que era de justícia que fèrem això. I evidentment, senyor Soler, clar que clar que l'esforç l'han fet els, els ciutadans, però vostè no me descobreix que el Mediterrani, o és que l'administració pública de què se nutreix? Dels impostos de ciutadans, però pense que vostè, l'única diferència és que vostè, quan van pujar el 21% de l'IBI, van deixar 140 milions d'euros més de deute. 140, no, no diga que no, que és, és que sí, és que sí. I nosaltres vam pujar els impostos obligats pel desgavell que van deixar vostès i hem reduït de 350 a 275, 75 milions. En guany n'hi haurà 80 milions, n'hi haurà 5, 5 milions d'euros menys. I en, la, I en el semestre de l'any que ve, que ja tenim que amortitzar eh, d'una manera considerable, n'hi haurà 10 milions. O sigui, quan s'acaba aquesta legislatura, este govern de, de, de socialistes, comunistes, bolivarianos, que vostès no, pare, no paren de, de, de comentar-ho, de dir, de calificar-nos d'aixa manera, hem rebaixat el deute d'aquesta de ciutat en dos legislatures en 90 milions d'euros. De Noel, parlem de 21 milions d'euros de, de euros, eh, com a remanent, estalvis que van a vindre molt bé, la veritat siga dita, en aquest context encara de necessitar no, d'impulsar l'economia front a la Covid. Efectivament. Mira, jo m'encenc un poc quan sent l'oposició, en aquest cas, eh, de veritat. Jo crec que la gent de Gandia estava tan mal acostumada a la gestió econòmica d'aquesta ciutat, a lo mal que s'havia gestionat anteriorment, que ha normalitzat el que estem fent, que és funcionar correctament, d'acord, d'un pla d'ajust, a unes regles econòmiques de gestió de capítol 1, de capítol 2, d'inversions, estan acostumant-se a confiar en el, en el, govern de Gandia, que és el que, el que estem fent, perquè estem governant de forma correcta. Dir, en aquesta ciutat era raro vore que es governara de forma correcta. Recordem els antecedents, tots els pressupostos del Partit Popular en eren il·legals, recordem els antecedents, se si funcionava en una empresa pública com si fos l'Ajuntament. Tenim, tenim una situació eh, surrealista, per tant ara estem gestionant de forma correcta, no, no hi ha més. El que espera qualsevol ciutadà d'un governant responsable de la seva ciutat. El que diu el senyor Soler de que no hem executat les inversions, jo no sé si el problema que tenim en aquesta ciutat és que n'hi ha massa obres. <laughs> és el problema que tenim en aquesta ciutat, que es queixa la gent en raó, moltes vegades, perquè eh, cal coordinar bé les entrades i cides a la ciutat, però anem per el grau i ara mateixa se'ns adjunten les, les obres. Vull dir, és, és que hi ha inversions per tot arreu. I això que estem en una situació on les empreses constructores estan en una crisi estructural, hem tingut problemes en l'adjudicació de, de la reforma de l'Institut Ausias Marc, però tot i així la nostra ciutat millora, és vial, els carrers milloren, els barris eh, de Gandia. Eh, jo no sé, el senyor Soler, si és que està ara aixafant els barris perquè està fent la seva campanya, Pero camine per Gandía y Boral, las inversiones que se están haciendo en la anterior legislatura y en aquesta. No sé, yo no sé si habéis visto que se ha hecho un pont a la entrada de Gandía, pero lo que digo de que no se ejecuten las inversiones o, que, o, o todas las infraestructuras que, que se han finalizado. Mostra. Yo recuerdo en 2015 cuando vamos a Plegar que el edificio de Simancas estaba completamente abandonado, la construcción. Un edificio en hora viven. Hubo tantas familias entre ellas algunas que eran antiguas propietarias, que portaban 10 años esperando, o más de wines esperan o meses de the no 8, 9 años, no no recuerde y, y familias jóvenes de Gandía que necesitaban un habitache. muy bien, por lo tanto yo no sé de qué parla cuando digo que la ciudad no avanza creo que es un relato que, que trastoca la realitat. Quan la gent fa el carrer dirà que això no és de veres el que està dient el responsable de l'oposició, però tant li demana més credibilitat. Respecte al remanent de tesoreria, per supost, n'hi ha que gestionar-lo de forma responsable i n'hi ha que veure conjunturalment, per exemple, la pandèmia, en quin moment estem. N'hi ha una promesa o una paraula de l'alcalde, de la regidora d'innovació, de promoció econòmica, de xec consum. Crec que ha sigut una mesura encertada que moltes altres ciutats a mi m'han cridat i m'han preguntat com heu fet això. Com ho fet això? Va ser gràcies a un debat que es va fer en un fòrum econòmic que es va crear on crec que estava l'oposició, si no me recorde mal, on estaven els empresaris, i se va idear este mecanisme per a donar suport al comerç local. Per tant, hem de buscar això. Havia, en mitja de la pandèmia... Hi havia la base financera per a poder Sí, fer clar, fer clar, clar, si tu tens un, un remenet de soleria, tens ferramentes per a poder gestionar. Si ara amb aixòs diners farem una empastrada, evidentment que seria criticable. I per supòs que n'hi ha que amortitzar deute en els 21 milions. Estem totalment d'acord, però eh, si tenim un remanent de tesoreria per la bona gestió econòmica d'este govern, que és una gestió normal, el que hauria fer qualsevol governant. Per tant, torno a insistir, tinguem una oposició competent, jo sé que tenen que fer electoralisme, però estem, estan xocant contra la realitat d'aquesta ciutat, que podem tenir diferències, o si sigui, estem d'acord que tenim diferències en l'oposició, però a l'hora de gestionar econòmicament i com fer que la gent d'aquesta ciutat visga millor, treballem aportant, no criticant constantment. Si parlant de la legislatura del senyor Soler com a tinent d'alcalde, de veritat, és que podríem estar tot el programa recordant tot la, tota la gestió econòmica nefasta que van viure. Però així tenim un govern que en 2015 van plorar quan van haver de pujar els impostos perquè ens ho va imposar el Ministeri d'Hisenda, ho recordem, perquè vam entrar en un pla d'ajust que el que ha fet durant aquests sis anys, ja quasi set, ha sigut gestionar de forma responsable eh, gastar la despesa en allò que el ciutadà necessitava i millorar aquesta ciutat, que és al final el que ens fa estar així com a càrrecs públics. Insistís que amb les nostres diferències ideològiques, amb els nostres debats intensos, però sempre tinguem en compte que el que volem és que la ciutat de Gandia tinga treball, millor treball, com estan dicint les xifres, de que l'atura a Gandia està baixant, no només per la gestió d'aquest govern local, també per els esforços dels empresaris, dels autònoms, d'una ciutat eh, que està completament viva. Però jo crec que el que li falta a aquesta ciutat és una oposició que estigui a l'altura de treballar per Gandia. I crec que en aquest sentit el senyor Solers pot fer-ho, i ho ha fet moltes vegades, però en aquest cas el seu electoralisme sembla que li cega i li diu constantment eh, dir-nos que ho estem fent fatal, que portem el caos, que, que ataquem els eh, veïns de Gandia, quan la realitat no és aquesta. I no és aquesta perquè som una gent honesta que portem treballant ja set anys i hem millorat aquesta ciutat de forma notable amb inversions, amb plans de xocs davant de la pandèmia, per exemple, les ajudes que es van fer durant la pandèmia per al sector cultural. Van ser innovadores, vam ser la primera ciutat del territori valencià que va treure ajudes per a sectors culturals. Això ha sigut admirable. València Ciutat ens va cridar per preguntar-nos com havíem fet les bases. També perquè tenim, una, tenim un, un, un servei tècnic a l'Ajuntament de Gandia, servei jurídic, intervenció, que estan treballant molt dur i aquests dies van treballar de forma brutal en el Departament d'Urbanisme. Tenim tècnics dalt del Departament d'Urbanisme que tenen una planificació que es permeten també arreplegar ajudes, perquè aquest remanent que diguem que venen de diners d'altres administracions també s'aconsegueix perquè nosaltres treballem molt i demanem moltíssimes subvencions i tenim una planificació molt avançada per arreplegar subvencions. En altres ciutats que no arrepleguen tantes subvencions. Per tant, jo crec que eh, cal remar tots a una en aquests moments, cal superar la pandèmia i treballar per millorar Gandia, que és el que volen les ciutadans de nosaltres. Víctor, no vol dir una oposició a l'altura. A mi eh, em fa gràcia perquè un debat més, el que veiem és que eh, tant el Partit Socialista com Compromís, que són govern, actuen amb eh, total eh, postura d'oposició i pareix que el govern sigui així, sí, el Partit Popular i estigui allò representant el govern i estiguin fent oposició a l'oposició. Mira, senyor Regori, a partir d'ara, a més de regidor del retrovisor, crec que el títol que millor se li adapta és eh, portaveu de l'oposició a l'oposició. Perquè eh, si la gent computa el temps de tot aquest debat respecte a lo que vostès han estat parlant de l'època i legislatura del Partit Popular és un temps molt superior a lo que han gastat vostès intentant defensar l'actuació del seu govern, que jo sé que és indefendible, però jo crec que es pregaria un poquet més d'alçada intel·lectual, o almenys eh, defensa dels seus arguments, i no d'estar eh, parlant d'èpoques de fa 7, 8, 9 i 10 anys que poden fer-ho, que vostè, poden fer jo estava, que poden fer-ho jo, jo no fer senyor Gregori, tranquil. Jo, jo que podem fer-ho, però crec que no és el, el moment del debat. Estem parlant de la seva gestió, concretament de, de, de la seu departament, senyor Gregori. Um, jo li, del per, senyor i Nahuel l'únic que espere que és que almenys el puguen conèixer en, en el seu barri, en el que és president de la Junta de Districte, això ja me conformaria. Ho dic perquè vostès porten set anys en el càrrec, set anys, i crec que és un temps suficient com per poder fer un balanç de la seva actuació, que és el que estem fent concretament de, de l'últim any. Ho dic perquè cada vegada que vostès mencionen el Partit Popular, el Partit Popular guanya el debat. Podem estar així a d'eternum, fins que vostès vulguin, però jo crec que la ciutadania el que mereix és una reflexió del que vostès estan fent i almenys és el compromís que jo tinc en aquest debat. Vostè ha parlat de l'execució pressupostària al voltant del 90%. 95. Jo li torno a insistir en que el que demana el Partit Popular, i espero que ho tinguem ara en abril, quan tinguem els dades eh, desglossats per àrees, per partides, és eh, el total de l'execució en inversió, en l'àrea d'inversions, perquè és on veritablement eh, vostè pot demostrar si la inversió ha sigut eh, quantiosa, o ha sigut alta, o ha sigut baixa. I torno a insistir en els dades que té el Partit Popular, que són els que la intervenció municipal es va facilitar a 31 de setembre. L'execució en àrea d'inversions del seu govern era del 19%, en el tercer trimestre de l'any, del 19%. D'aquells polvos, estos lodos, deixa baixa execució pressupostària deixa escassa gestió, deixa escassa diligència per a poder complir amb els seus propòsits i amb els seus objectius, tenim este romanent de tresoreria tan elevat. Vostès tenen diners en el banc perquè han sigut incapaços de poder executar-los, de poder gestionar-los. com quan una família fa un pressupost i acaba l'any i resulta que no ha executat tot el pressupost i s'ha deixat per gastar una quantitat important. Òbviament és diners perquè no se'ls ha gastat. Jo dic, utilitzen vostès ixos diners per a complir amb la seua promesa. Quan jo estic exigint que baixin els impostos, no és una qüestió en la que jo també crec, a què crec? Estic exigint que complisquen amb la seua promesa, la seva, La de la senyora que avui està a Madrid i va eh, votar de Gandia, perquè no li interessa, però sí que va prometre que en 2018 els impostos en Gandia baixarien. Complisquen amb la seua promesa. Ara diu, vostè, no, és que no és fàcil perquè el Ministeri... Escolte, qui governa en el Ministeri? Governen vostès? És que no tenen interlocució amb el Ministeri? És que són incapaços d'anar a Madrid i no tornar fins que aconseguisquen baixar baixada d'impostos? Perquè la van prometre vostès. Perquè vostès governen a Diputació, a Generalitat i al Ministeri, en totes les administracions. I vostra és la responsabilitat de poder complir amb la promesa que van fer la legislatura passada i aquesta. No és una qüestió del Partit Popular. El deute, jo ho he dit en la meva primera intervenció, passem d'una primera legislatura on el govern sí que entén que el deute és el principal problema de la ciutat i en aquest sentit fa les coses mitjanament bé, i jo això ho he reconegut en moltes ocasions, a aquesta segona legislatura on passem, dades del senyor Rigori, del 2000 d'anem un deute de 277 milions d'euros, A 2021-2022, un deute de 275 millóns de euros. Es a dir, unha baixada en valores absolutos del deute de nomes 2 millóns de euros. Le o vas dir en el plenario de presupostos. A este ritme de pagament de deute, ens caldrien 69 legislaturas per llevarmos el deute de damunt. Ou, eh, en atre ordre, estarían, fins al 2297, pagando deute. A este nivel de pagamento de deute. Per què? I ahí està la clau de l'assumpte. Diga el senyor Regori, no, és es que vostès diuen que activem Gandia, que donem ajudes, que intentem promocionar els sectors productius. Efectivament, és es que és el que tenen de fer. El problema és la prioritat i l'ordre que vostès marquen per a eh, fer despesa. D'on de traguem aquests diners? Doncs pues ho vas dir en el debat de pressupostos. El que vostès no poden fer és, per exemple, en els pressupostos que enguanyem hem aprovat, que estan ja en, en marxa per al 2022 incrementar el personal d'un any per un altre un han incrementat en un any, només en un any, 1,3 milions d'euros en personal, que bàsicament és per a enxufats, perquè vostès han convertit l'Ajuntament de Gandia en una agència de col·locació del Partit Socialista i de l'entorn del senyor Nahuel González també, que tot ja que dir-ho, que això ho sap tota Gandia, senyor González. Des de l'any 2007, des de l'any 2007, Soi Compromís han incrementat un 36% del capítol de personal, que se diu pronte. El Partit Popular va deixar el capítol de personal en 21 milions d'euros i a dia d'avui està en 30 milions d'euros. 30 milions d'euros en només 4 anys. Això és responsabilitat seua. Per tant, quan vostès diuen d'on traguem més diners, precisament d'això, o no podem permetre un increment de la partida de propaganda, faranduleo, publicitat, autobombo i fum, d'un 90% respecte al pressupost de l'any 2021. En un any han incrementat un 90% la partida de faranduleu. D'on podem traure aquests diners? Doncs pues precisament llevant-nos totes aquestes tonteries de damunt. Per això no estem pagant deute. Per això no estem baixant impostos i damunt no estan executant les inversions a les quals es van comprometre fa només un any. Com ingressen? Increment de la pressió fiscal, increment de les multes, en un, apenas dos anys han passat d'un ingressos eh, de 730.000 euros a veure 1,3 milions d'euros només en multes. La voracitat recaptadora d'aquest govern és que no té límits. No té límits i després diuen, no, tenim molts diners, tenim un remanent de tresoria de 21 milions d'euros, perquè vostè ha sagnat el veí. Vostè ha sagnat vei veí en impostos, en recaptació de multes, amb una execució de pressupost molt baixa i, en definitiva, eh, alterant l'ordre de prioritats que tendría que tenir aquesta ciutat. Tos, activen Gandia, per supos que tenen que activar Gandia, però no com vostès estan gastant els diners de ciutadans, senyor Gregori. Salvador, eh si s'entra legislatures no sé si aguantem, no? No, home, jo crec que si enguany tenim presu, eh, previst amortitzar 5 milions d'euros ja, la xifra eixa que diu el senyor Soler, ja no és. Torne a torne a reiterar en els en, en els dos anys estors soles ha pogut eh amortitzar 1 million d'euros perquè ni havia una cosa que és ja pandèmia. I crec que no és eh un misteri crec que tots els governs de tot el món han tingut que invertir, siga del nivell del, del, de l'àmbit geogràfic que siga, siga del nivell eh, competencial que siga, han tingut que ficar diners damunt la taula. Nosaltres els hem ficat perquè teníem estalvis, perquè teníem estalvis i hem pogut ajudar a ciutadans perquè teníem estalvis perquè al final eh, la gestió econòmica serveix per això, per a tornar aquests diners a la gent. Perquè o és que els romanets de tesoreria mos quedem en els nostres contes corrents, no tornen a la Ciutadà. A mi la realitat paral·lela que em dibuixa el senyor Soler em, em deixa absolutament assombrat. Diu que els diners tenen que estar en la butxaca de Ciutadans. Evidentment, mira, es, es, en la primera butxaca que estan són els proveïdors. En els proveïdors. Eh, Així n'hi havia deutes de 72 milions d'euros i lo primer que van fer en qüestió de dos o tres anys van pagar totes les factures d'aquesta ciutat, que ho diuen hasta eh, diguem, eh, personatges molt cridaners eh, pròxims al Partit Popular. Vosaltres, a mi m'ho han dit, vosaltres sí que esteu pagant, els meus no pagaven, tal qual. Però no personatges que siguen personatges de Xina que, que, que dius bueno, este pot votar així i votar allà, no, no, personatges històrics d'aquesta ciutat. Nom. del partit, no, no tinc per què dir noms Home, que tu ho però tu creus, tu creus, que, també, vaig jo, jo, tu creus que vaig a dir noms? Jo, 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 jo també puc dir ixes, ixes no, votats no, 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 tu saps massa perquè a tu també no. t'ho han dit a, a, mi tu, no. a tu també t'ho no. no. han dit a mi qui m'ho ha dit? Sí, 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 però qui? Sí, sí, sí. no? sí, sí. de tot sí, el debat sí. Sí. després, jo crec que home, dir que mosatros estem pujant eh, sagnant a la gent perquè tenim un pressupost d'1.300.000 euros però que no perquè perquè no perquè l'hem ficat nosaltres, sinó perquè és la mitjana de recaptació en multes. Quan el Partit Popular en el pressupost tenia previstos ingressar 2,5 milions d'euros, pues no sé qui s'angna més. Tenia previst. A lo millor és es que volia ficar els ingressos pa, pa, per, a, per a quadrar el pressupost a Martellaes, que tampoc m'estranyaria res, ja que tenien un cànon d'avui de 10 milions d'euros d'ingressos que, no, que dos anys el van tindre ficat i no el van cobrar mai. Però, bueno, però de qualsevol manera, jo, este, este electoralisme, diguem, de, de, de zafio que està fent el, el senyor el senyor Soler, jo crec que al final hem de pensar en que realment el, pues, la situació econòmica d'aquesta ciutat ha variat d'una manera molt considerable, molt considerable. Jo crec que, com diu el senyor Nahuel, estem fent les coses el que tocava fer. Inclús algun membre, i no vaig a dir nom, senyor Soler, del Partit Popular, m'ha dit, eh, m'ha dit, I, no, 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 i, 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 no, i, no, no, doncs no, no. pues mira, el senyor Soler, el senyor Soler. Que jo? Sí, sí el senyor Soler, vols que digui noms? El senyor Soler, ver, vale. perquè estàs present, li, i jo, li he dit, i jo, jo no? dic, lo, li que li ho, lo que, heu, lo que heu fet vosaltres era el que hem d'haver que fet vosaltres, així, tal qual. Le, eh, ah, és, de, és de veres si, o no? Sí, si, és de veres después, o no? El pagament no, no desfe, de l'euto de la... De... després m'ho dius, després m'ho dius. I jo crec que ara en estos moments, era en estos moments, el que hi ha que fer és agarrar aquests diners invertir-los en molt de sentit comú, incrementar el potencial econòmic d'aquesta ciutat, seguir reduint el deute, no fer coses que puguen comprometre el futur en despeses que acarregen despesa estructural, i augmentar l'horitzó d'esperança que jo crec que ha de tenir aquesta ciutat i que a més es mereix. Hem, hem desbloquejat moltes coses, jo tinc moltes esperances en el polígono Sant Xellop, aquesta setmana anem a tenir diverses reunions reunions en empreses que ja tenen intenció d'instal·lar-se o tenen una, una intenció de, de, de vindre a aquesta ciutat i pensem que en aquest forat que n'hi ha allí poden vindre a treballar poden a, a, al voltant d'entre 2.000 i 2.500 persones. Jo crec que s'ha desbloquejat definitivament, en el seu moment el Partit Popular no va voler, no va saber o, li, o va passar de tot i ahir es va quedar empantanat el polígon Sancho Llop. Jo crec que en aquests moments és una cosa que, que està en marxa. No, el que ha dit el senyor Nahuel, n'hi ha moltíssimes obres per Gandia, l'execució pressupostària és del 95% i li reitere, no, vostè, no té soles la informació de setembre, eh? Este, així estava en la informació de, de, de l'últim quadrimestre. per departaments... De, no, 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 tu m'has dit inversions, m'has preguntat sí, sí, inversions, capítol 6, i estava quin eren els crèdits inicials, les transferències de capital que hi havia, etc. I, I una vegada descomptar la finançació afecta, que compromet a diversos exercicis, n'hi ha una, el total del, del pressupost d'aquesta ciutat és del 95. Per tant, la, la situació és absolutament distinta a quan el, el, el Partit Popular governava i crec que en aquests moments, en paraules del mateix senyor Soler, hem fet el que ells tenia que haver fet. Un apunt, Salvador, aquesta reunió que està prevista en diverses empreses, de, de quin caire? En referència, són geriatris? De, de quin tipus? De... Soles te puc dir que són... Te ho podria dir, però preferis que guardar -me i me... me, me... Me permetràs la, la, diguem, la, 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 confidència. Són de tot del sector sociosanitari, no sols els geriàtrics. Eh? Uh -huh. Anem a iniciar una tercera ronda. Sí que pregue a cada un dels representants, per favor, ser molt escuets perquè estem ja pràcticament fora de temps, en forma de titulars, no? Bueno, jo, per al·lusions, el que ha dit el senyor Soler respecte a les contractacions de personal, de que, del PSOE, o, o, en fi, crec que jo m'alletjo a aquesta guerra bruta. És completament fals. Eh, podria parlar molt d'IPG, de persones properes al Partit Popular, mai ho he fet, no és el meu estil, crec que no es faixin a la política, el que ha dit és completament fals. L'Ajuntament de Gandia el que ha fet ha sigut crear més borses de treball que mai, on s'han presentat joves de Gandia a aquestes oposicions en molts àmbits, s'ha ampliat la despesa en capítol 1, com deia el senyor Soler, efectivament, perquè s'ha augmentat a nivell d'estat el cost eh, dels funcionaris, i a banda eh, s'han incrementat, per exemple, s'han ficat conserges que, és el que calia fer a través d'una borsa on va entrar moltíssima gent de Gandia, aquesta borsa de, de subalters en diferents espais i dels barris de la nostra ciutat, eh, s'ha creat una borsa en la policia local, s'ha normalitzat el capítol 1 i s'està buscant que, que els departaments tinguin recursos, com per exemple Sanitat, on feia uns dies se feia una campanya de prevenció del suïcidi, coses molt interessants que s'han de fer, o, o l'oficina de Next Generation per a atraure més fons europeus que porten ingressos, per tant, jo no entraré en aquest sentit en el que ha dit el senyor Soler. El que sí que direm positiu és que Gandia continua avançant. Eh, és incoherent que l'oposició diga per una banda que gastem molt i després diga que sobren massa diners perquè no executem. Crec que té una contradicció en aquest relat a la qual eh, jo li dic que, que per favor fique cordura. L'Ajuntament de Gandia treballa colze a colze amb la ciutadania, amb els sectors més afectats per la pandèmia, treballen de forma responsable, tenim una ciutat que avança i en aquest sentit la despesa que fem quan fem un pressupost, ho fem des del consens, treballem cada departament les nostres necessitats, ho parlem de forma cohesionada, no mirem el color polític a l'hora de fer aquest debat d'idees de al voltant de les propostes i li ficarem metafòricament i acabe ja el que va ser el govern del Partit Popular i el govern de Gandia actual. Miren, el castell de Bairem, no? que s'ha acabat. Jo recordo que el que va fer el senyor Soler va ser ficar una llum il·legal allí, il·luminant eh, el castell que estava derribat, no? estava derrumbat. Eh, crec que ho va fer inclús a través de, de l'empresa pública que per sort vam tancar nosaltres. Nosaltres hem rehabilitat el castell i hem obert un nou espai per a que la gent pugui anar allí i contemplar el nostre patrimoni i la nostra identitat com a veïns de Gandia. El que he parlat abans de Simancas, com a vivenda, habitatge. El Partit Popular eh, s'oblidava completament de la vivenda pública. Nosaltres vam eh, tenim... Pedre, sí, sí, de, sí. Va, va, va ser l'únic que va fer IPG. Nosaltres eh, som la ciutat que en proporció d'habitants més vivenda pública té. Molta gent que ens està escoltant són joves que estan en el carrer Benicarena, que estan en, en, en Simancas, que estan en les vivendes públiques de l'Ajuntament de Gandia i per lo tant cal treballar per les persones i en aquest sentit el govern de Gandia. Tinguem remanents, anem a fer que se, se el deute se reduïsca i a banda que se prioritzen les persones. Víctor, forma molt resumida, per favor. Mira, quan jo estava en el govern, a mi em faltava temps en les meues intervencions públiques per explicar tot el que des del govern del PP s'estava fent. Vosaltres gasteu tot el vostre temps en parlar del govern del Partit Popular. Continueu fent oposició a l'oposició. Sou els ports de veus de l'oposició a l'oposició, perquè sou incapaços de poder defensar, explicar i argumentar la gestió que està duent a terme en l'Ajuntament de Gandia perquè simplement és inexistent. Sou incapaços de eh, tindre l'ús de la paraula i no parlar del Partit Popular. I això que estem parlant ja de fa més de 10 de anys. Incapaços. Això significa que vam fer les coses molt bé i que ens tireu de menys. Tranquils, que a partir de maig de 2023 tornarem. Parlant del tema que avui ens ocupa deia el senyor Gregori que jo li havia donat la raó. És cert a mitges, i ho ha dit així públicament, i ho he dit, en, i ho editem moltes vegades. Jo dic que en la seva primera legislatura el, la, la, qüestió del, del deute, de l'abordar el pagament del deute, se va fer mitjanament bé, ho he reconegut avui, ho he reconegut, mitjana, ho he reconegut en el plenari de pressupostos i ho reconec així. Sí. No el, el, no el, el problema... El problema... en dius que aquest govern també ho està fent bé El problema és que vostès, en aquesta segona legislatura, han oblidat que el gran problema que té aquesta administració és el deute. I estan cremant els diners dels veïns de Gandia sí, en Faranduleu. Estem cremant-los i per això... Tenen, sí, això vostè, fixes vostè, sí. datos que vostè ha fet públics. 2019, 277 milions d'euros de deute, 2022, 275, només 2 milions d'euros. Quan en la primera legislatura vostès sí que van pagar deute, per tant, efectivament, vostès han oblidat el problema d'aquesta administració i estan governant d'esquenes a la realitat. I això és un problema molt greu, perquè li tornarà a tocar al Partit Popular gestionar aquesta solució. I per què no paguen deute? perquè com en aquests pressupostos s'han aprovat, incrementen un 90% la partida de comunicació per a faranduló i propaganda, incrementen el capítol de personal per a continuar enxufant a manos llenes des de l'Ajuntament de Gandia amb diners públics. Què han de fer amb els diners del remanent de tesoreria? Què és el debat que avui ens ocupa? Li ho ha dit el Partit Popular i li ho torna a subratllar. Ho veu així. Baixar impostos és la promesa des de l'any 2017 que vostès van fer a la ciutadania de Gandia. Jo vaig en un debat electoral discutir amb Diana Morán, que avui ja no està en Gandia i ja està en Madrid, i s'ha oblidat de baixar d'impostos, i que ella, en aquesta legislatura, era el primer que anava a fer. I s'han oblidat de complir-la amb la seva promesa. Baixen impostos, no poden tindre 21 milions d'euros en els bancs i no baixar impostos. I si són incapaços de baixar impostos, paguen deute, que és deute socialista després de 36 anys de malgestionar una ciutat que els ho ha donat tot. Gràcies, Salvador. Ni que mm, el debat. És una cosa esquizofrènica, el del senyor Soler diu que gastem a mans plenes i tenim els diners eh, dels de, eh, els bancs eh, plens de diners. No ho entenc, no ho entenc, no la veritat és que no ho entenc. Però bueno, jo el que puc eh, dir-li, senyor Soler, és mostrar-li eh, xifres. 2015, remanent de tesoria, menys 33 milions d'euros. 2021, més 21 milions d'euros. 2015, estabilitat pressupostària? No. 2021, sí. Eh, després, període mitjà de pagament als proveïdors de l'Ajuntament de Gandia, 283 dies. En 2021, 11 dies. Jo no sé. Portaveu de l'oposició no, a l'oposició. No, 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 no. Si vostè m'està dient a mi què és el que tinc que fer, oblidant-se... Home, que... perquè sóc l'oposició... Me... Per Estic Victor. acabant jo, per favor. Si vostè m'està dient a mi què és el que tinc que fer, oblidant-se de totes aquelles coses que va prometre i no va fer vostè i ara està reclamant-me-les a mi quan nosaltres sí que les estem fent, quan vosaltres sí que les estem fent, doncs pues vostè, jo no sé, vostè és un poc el doctor Jekyll i Mr. Hyde, no? O sigui, sea, quan està en l'oposició diu una cosa, quan governa una altra, i quan torna a l'oposició torna a demanar el que vostès quan van entrar al govern no van fer. I a més, ho van empastrar més. Perquè vostès així, jo recorde, les seues mentires, tant que parla de mentires, van entrar en mentires. I després, Resulta que ara està dient i exigim-nos el que vostès van ser incapaços de fer. Doncs pues la, pues la veritat, jo què sé, què vol que li digui senyor Soler? Le, jo crec que, com diu el senyor Nahuel, deuria pujar una miqueta el nivell la, del debat. el nivell de debat. Anem, anem, a deixar-ho ahir, estem ja fora de temps i van a, van a matar-nos. Sí. Salvador, Víctor i Nahuel, agraït, com sempre, per la vostra presència, per haver participat en aquest debat. Eh, anem a deixar-ho ahir i sempre en aquest eh, suport, evidentment, al que volem sumar-nos per part d'aquesta Casa de Burra de Gandia al, al país d'Ucrània després d'aquesta eh, intervenció militar per part de Rússia. Gràcies per tot. Ens veiem així, en l'anàlisi, a la setmana que ve.